Hola, què tal? Bon divendres. Cap de setmana de Carnestoltes que es desenvoluparà amb un temps completament tranquil. I atenció, perquè durant les tardes, si les disfresses són molt tupides, passarem calor. Les nits sí que continuaran sent força fredes i amb alguns núvols prims que les últimes hores han anat deixant aquestes albades molt maques, com era el cas d'Olot ahir al matí. Fotografia d'en Manel Serra. Aquesta tarda de núvols importants molt pocs, per tant continua aquest estancament total i amb una temperatura molt confortable mentre vagi picant el sol. El dissabte, la mateixa situació. Matí fred, tarda molt suau i tot plegat amb molt pocs núvols, per tant jornada força neta i transparent una altra vegada. Aquesta temperatura, que al matí serà sota zero, de fet. A Olot, per exemple, despertarem amb 2 graus negatius, cap als 0 graus a Besalú. 2-3 graus sota zero també a la Vall d'en Bas. Però la tarda, ben bé amb 15 o 20 graus més de temperatura. Per tant, molta diferència entre el matí i la tarda. 16-17 graus de màxima a la majoria de localitats garrotxines. I el diumenge, una situació encara més càlida. La tarda portarà alguns valors de temperatura que passaran dels 20 graus, sobretot a la Baixa Garrotxa. I tot plegat diumenge, amb un matí que també serà fred, no tant ja com el del dissabte, i amb 4 núvols prims com a novetat i per decorar una mica el cel, però seran núvols del tot esquifits. Pel que fa a la resta de la demarcació, doncs també un dissabte, un cap de setmana en general, de fet, que serà de sol, amb alguna calitza, una mica de mala visibilitat, i aquesta temperatura que anirà pujant dia rere dia, durant les tardes sobretot, i aquests 4 núvols prims que sí que apareixeran deixant aquestes albades, com per exemple també la que teníem a Montagut, fotografia de la Montse Obert. Un temps plàcid, tranquil, però com tan refredats. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana.